Si pot ser Bé, això ho faig amb la polla, per ser modest. Tu gos. Me graba, Pues tio, grava el cap, pobret. Está grabando. Que no están grabando, que no la engaña, que no diga la verdad. Yo veo que l'estem gravant. Sí, però li agrada, ja. Ja li agrada. Has gravat la tia? Aquest és el típic porrero que es passa el dia a les places, tio. Vols que li vagi a dir alguna cosa? Ara, això m'agrada. Aviam, si això ho faig jo, és que... Perquè això què guanyes dient això, tio? Això és important. Com l'enganxi. Home, Fèlix, això Però si tampoc. m'aplaudiu. Quin matat, qui aplaudeixi que lleja, així de clar. Mira, és que tu què et penses? Que el que dius tu a missa? Ah, Si anava a donar palomites i no te'n donaré. No em vull. Aquestes envasades. Ja, són envasades, no molen. No molen. I de vegades com et vendes que són. Les foten a envasar, però després les foten, les treuen i les foten allà perquè semblin... Sí, però estan més bones, oi? Però el que mola és que ho facin foc, home, això és molt fàcil. Ja, però... Aventura, ja li dic. Puto matat! No, però... Li dic que et deixi provar. Xavi, això es grava a 5 segons, màxim. No, però